El Museu dels Volcans ha dedicat una exposició al cranc de riu de potes blanques, una espècie autòctona que es troba en greu perill d'extinció. El que es fa és reintroduccions, els llocs on havien desaparegut i no hi ha presència de cranc americà, es repobla amb aquesta espècie. I tot això ara s'emmarca en un programa LIFE europeu de protecció d'aquesta espècie i d'altres espècies aquàtiques que el que fan és prendre tota una sèrie de mesures de gestió encaminades a preservar aquestes espècies. L'objectiu de la mostra és donar a conèixer l'ecosistema i la situació d'aquesta espècie, que anys enrere era molt abundant. Ara li han guanyat terreny altres crancs, com el cranc senyal, el roig i el dels canals, que són portadors de malalties. Són espècies originàries d'Amèrica del Nord, i varen ser introduïdes a la península per finalitats comercials, per fer-ne cria i vendre, i a partir d'aquí es varen anar expandint. Aquestes espècies, el que no se sabia és que portaven una malaltia, que és la fenomicosi, a la qual elles estan immunitzades i, en canvi, el cranc de riu de potes blanques no. La mostra pot visitar-se fins al 27 de setembre. A més, del 21 al 25 del mateix mes, Olot serà la seu de dues trobades a nivell estatal i internacional sobre la conservació del cranc de riu.